Ja fa 5 anys que a Premià de Dalt es col·labora amb DISA, una associació que s'encarrega de distribuir i preparar aliments per a diversos menjadors socials de Càritas. Una tasca que fan 3 cops a la setmana durant tot l'any. Preparar los alimentos que se reparten cada 3 cops a la setmana, dilluns, dimecres i divendres. Fent les bosses de fruita, verdura, i ahí estem. Comencem a les 7 del matí fins a les 9, fent bosses. 250 o 300 bosses cada dia que correspon el repart d'aliment. Enguany, dins del marc de les festes del barri de Santa Anna, Tió, es va celebrar el dimecres 15 d'agost una paellada popular en favor del Banc dels Aliments que subministra productes als menjadors socials. Aquesta vegada es van demanar, sobretot, potitos de menjar pels més petits i oli. Com no podia ser d'una altra manera, els veïns del nostre municipi van col·laborar aportant també altres aliments com arròs, pasta o llegums. La veritat és que a les festes la gent del barri sempre és molt activa. En tots els actes la gent es volca i la veritat és que sempre n'hi ha molta gent. A la paella solidària ja fa 4-5 anys que fem la paella solidària, que col·laborem amb DISA, i la veritat és que els veïns ja ho tenen agafat com un costum i no tenim cap problema en que portin els aliments que prèviament ens diu que necessiten. Aquest any han sigut potitos pels nens i oli. L'any passat es van recollir uns 500 quilos d'aliments. Aquest any s'estima una recollida semblant a la de l'any anterior. I és que la participació del barri va ser esplèndida, mostrant, una vegada més, el compromís de la gent de Premià de Dalt amb la solidaritat.